La 23a Festa del Renaixement ha tingut un inici molt marcat per la situació política a Catalunya. Més enllà que és la primera edició de la festa amb la nova alcaldessa Meritxell Roigé com a procuradora en cap, la reivindicació pels presos polítics va ser present des del minut zero de la cerimònia inaugural. I és que la pancarta que demana la seva llibertat des de fa mesos no va ser despenjada de la façana de l'Ajuntament, com al matí havia demanat el grup del PSC. Això va fer que els regidors socialistes s'abstinguessin de sortir al balcó. Terra d'aigua, terra d'un riu, visca la Vegueria de Tortosa! Visca! Ja durant el seu discurs, Roger també va tenir un record per als empresonats i exiliats. De fet, la procuradora en cap explica que el dia abans havia visitat Carles Puigdemont, a qui va obsequiar amb el nou llibre de fotografies de la Festa del Renaixement. Les meves primeres paraules són d'agraïment per a la consellera d'Empresa i Coneixement, Àngels Chacón. Gràcies, Àngels, per haver acceptat ser la pregonera de la festa. I també un record per als presos polítics i exiliats, perquè només fa 2 anys el conseller Rull ocupava aquest lloc com a pregoner de la Festa del Renaixement. Ara, ni ell, ni Jordi Turull, ni Quim Forn, ni Oriol Junqueras, ni Raül Romeva, ni Carme Forcadell, ni Dolors Bassa, ni Jordi Sánchez, ni Jordi Cuixart poden estar aquí entre nosaltres, perquè han estat injustament empresonats per les seves idees polítiques. Un record també pels exiliats, pel president Puigdemont, consellers i diputats que per motius polítics tampoc poden estar al nostre país. Ahir mateix vaig poder estar amb el president i entregar-li el llibre de fotografies de la Festa del Renaixement. Ens desitja una bona festa i se sent agraït per tot el suport rebut. A més, Roger va recordar que els Reials Col·legis van suposar la primera presència de la universitat a la ciutat. I l'alcaldessa va aprofitar la presència de la consellera d'Empresa i Coneixement per demanar més estudis pel campus de l'Ebre de la URB. També suport per enfortir la indústria del territori i generar més ocupació. Els Reials Col·legis, i que van ser consellera, la primera seu de la Universitat de la Ciutat. Una universitat que segles després ens enorgullim de dir que som seu d'un campus universitari, que volem que segueixi creixent amb nous estudis i possibilitats de formació per aconseguir potenciar el coneixement al territori, sobretot per continuar sent una ciutat d'oportunitats per als joves. Unes oportunitats que també han de passar per generar ocupació a la ciutat, una ocupació estable, de qualitat i que és una gran prioritat de la ciutat perquè és la màxima garantia de poder tenir una ciutat cohesionada. Estic convençuda que de la mà del govern, de la mà de la consellera, podrem reforçar el múscul econòmic de la ciutat i que com al segle XVI, quan Tortosa va ser una de les capitals de la Corona d'Aragó, aconseguint la nostra posició cruïlla dels països catalans per poder ara liderar un espai econòmic, industrial i comercial entre Castelló, Tarragona i Saragossa. Àngel Chacón ha estat la pregonera del Renaixement d'enguany. La consellera va admetre algunes de les mancances del territori, sobretot per ampliar el seu teixit industrial. L'economia productiva creix quan institucions, empreses, societat i entitats s'alineen amb estratègies i fronts comuns. Us asseguro que quan la vegi aquesta consellera, li traslladaré aquestes peticions i vetllaré perquè les tingui en compte. Per la seva banda, el procurador Domingo Tomàs va recordar que esta serà l'última festa del Renaixement del mandat i va fer agraïments públics a tota la gent que la fa possible. És un plaer, ha estat un plaer, ser el vostre procurador de la festa. Ha estat un plaer tindre aquest encàrrec renovat per part de la molt magnífica procuradora, per cert, primera procuradora en cap de la història al segle XVI. Entre les autoritats presents hi havia el delegat de la Generalitat a l'Ebre, Xavier Pallarès, que ha estat restituït en el càrrec, i també la nova secretària general d'Indústria, la tortosina Matilde Villarroya. A banda, també hi era l'exalcalde i subdelegat del govern de l'Estat a Tarragona, Joan Sabater, i l'exalcalde i diputat Ferran Bel.